Bé, avui estem just a una setmana de la celebració del dia de Sant Antoni. Sant Antoni dels Ases, la protecció dels animals, un tema doncs actual, de creixent sensibilitat a dintre de la nostra societat. I a més, doncs, encara que ho celebrem aquests 3 tombs de Sant Andreu una mica abans del dia de Sant Antoni, val a dir que fa un fred que pela. Però tot i així, doncs, també és bo recordar aquesta faceta d'aquest Sant Antoni dels Ases, que és una festa que celebra diferents indrets de Catalunya amb aquests 3 tombs tradicionals i que de fet és un homenatge a una festa tradicional i sobretot en aquesta protecció, per dir-ho així, dels animals, que a més té una altra versió, no? Que és que els animals de càrrega, els que de fet doncs traginaven, els traginers, els que traginaven les mercaderies fa molts i molts anys enrere, tot aquest món doncs feia un gran servei, perquè en definitiva del que es tractava era de poder comerciar, de poder moure productes d'un lloc a l'altre, i això ho podríem aplicar una mica en el moment actual, no? És a dir, Sant Antoni protegeix els animals, és la festa doncs, que d'una forma o d'una altra exalteix doncs, aquests propis animals, també els domèstics, òbviament, que moltes vegades fan un gran servei, però el que caldria també és, al·ludint a un altre sant, que és Sant Pancràs, demanar salut i feina, com feia Sant Pancràs, no? Salut pels animals que traginaven els productes perquè poguessin fer la seva feina, salut per la gent del país que també pugui treballar, i feina que és el que falta avui dia, no? I si els catalans tenim salut i feina, com deia Sant Pancràs, doncs aleshores ja ens espavilarem nosaltres mateixos, perquè som gent acostumada a treballar fort i a treballar dur i forma part de la nostra tradició. I ara del que es tracta és de tenir això, de tenir salut, de poder tenir feina, i a partir d'aquí ja ens espavilarem de cara al futur. Ja que es fa l'homenatge aquest a Sant Antoni, doncs val la pena recordar-ho també en aquests termes, complementant-ho amb un altre sant que el president Pujol en un moment ja va nomenar fa molts anys enrere, aquest altre Sant Pancràs, que no només doncs, es tractava de protegir animals i d'homenatjar els animals, sinó a més de demanar salut per tothom i de demanar feina per tothom.